Després de fer una selecció el mes passat, Riudarenes ja compta amb la Brigada Jove. Un total de 6 nois i noies han iniciat aquesta setmana els treballs que els hi permetrà adquirir valors com el treball en equip, el compromís i la responsabilitat. Alhora, el jovent participa en les tasques necessàries per al manteniment i funcionament del municipi. L'objectiu del projecte Brigada Jove és facilitar aquesta primera experiència laboral als joves del municipi que vulguin participar-hi i, a més, també nosaltres des de l'Ajuntament rebem aquest suport extra de les tasques als diferents serveis municipals. La participació cada any sempre és bastant alta, vull dir, es cobrien les 12 places d'anys anteriors sense problema, i sí que veiem que evidentment hi ha un interès dels joves del municipi perquè només hi ha un repetidor que té una plaça, llavors la resta són joves que no han gaudit mai de la Brigada Jove. Hi ha diferents serveis, la Brigada Municipal, que evidentment és donar suport a tasques de la brigada, pintura, manteniment de carrers o així. Llavors tenim la llar d'infants, que donen suport a les monitores que ja hi ha a la llar d'infants, i llavors a la biblioteca també fan tasques administratives o una mica organització dels llibres i així. Com que el projecte de Brigada Jove és tant formatiu com laboral, durant el període de contracte es fan unes sessions formatives que, per exemple, l'any passat van ser d'ajudar-los una mica a la creació del currículum vitae, o bé una sessió més d'habilitats socials i on es puguin obrir i expressar els seus interessos, així. Trobo que està molt ben pensat perquè actualment els joves ho tenen molt difícil, els que són menors de 18 anys, per aconseguir feina, perquè no els solen acceptar, perquè són feines molt senzilles i no les necessiten. Per tant, trobo que és una bona oportunitat pels joves per començar a agafar experiència en el món laboral. Com que som més joves, doncs és més difícil que ens agafin altres llocs, i és una bona oportunitat. Per experiència pròpia, per presentar-me a molts llocs, i simplement per l'edat ja no tens experiència, doncs no entres. A part aquí també hi ha moltes coses que no pots fer, per exemple, aixecar pesos i coses d'aquestes. Portem uns dies que estem pintant els pneumàtics de l'escola de Riudarenes i també, ara ella s'encarregava de pintar i jo estava amb en Paco ajudant-lo a treure les herbes i les fulles que hi ha a les canonades de l'escola. Més que res em fa il·lusió pintar aquí, perquè ja era la meva escola, no? Llavors, sí, també veig algunes professores i em fa molta il·lusió tornar-les a veure. La Brigada Jove de Riudarenes estarà en funcionament fins al 31 de juliol. Durant tot aquest període, el projecte els oferirà un espai d'aprenentatge pràctic entorn del món laboral i un espai d'acompanyament que ajudi a la persona jove a iniciar-se en el món laboral.